Molt bon dia a tots. Com esteu? Avui no és un dissabte qualsevol, avui és el dissabte del concert de programa avançat de l'Escola de Música al Faristol. I bueno, estem molt contents de poder-lo doncs, fer en aquest teatre, que té aquesta instal·lació tan xula, que estarem molt a gust tocant. Avui és un dia que els nostres alumnes, els que són els que formen el programa avançat, ens interpretaran un tema cada un. I bueno, val a dir que n'hi ha alguns que ja tenen un cert bagatge de venir aquí a fer aquest concert i n'hi ha d'altres que s'estrenen, o sigui que els encoratgem a que s'ho passin superbé, que disfrutin tocant i que ens ho puguem passar tots molt bé amb la música, val? Dir-vos que bueno, teniu un programa demà, l'hem fet amb molt de carinyo i molt d'entusiasme, però sí que és cert que a l'hora d'abans d'anar a imprimir, hosti, mirant-ho bé, dius, ostres, no, que igual la versió del programa no era l'última, això també ho hem de dir, se'ns ha desperinjat una mica, diguéssim, les coses, i ha quedat una mica així, sorpresa. Per tant, sí que us demanaria, amb la vostra implicació, a l'hora de lligar una mica caps, no? O sigui, qui toca què i quin tema, és a dir, qui toca quin instrument i quina obra, això, i d'alguna manera us demanaríem que ens ajudéssiu, val? Dir-vos també que bueno, que ara projectarem un petit vídeo introductori i quan s'acabi el vídeo això ja comença i ja dispara, val? Moltes gràcies per ser-hi i va, endavant la música! Bona tarda, estem aquí amb l'alumne Roger Pedrissa de guitarra, que tenim unes preguntes per fer-li. La primera seria, per què toques el teu instrument? Perquè quan vaig fer la roda d'instruments fa uns bons anys va ser el que més em va agradar. I tu? Toco perquè en el seu moment penso que em va agradar molt com l'instrument en si, com sonava així, de més melodia i això. Des de ben petit que toco la bateria perquè als 6 anys vam fer una roda d'instruments per provar els instruments que ens agradaven i el que més em va agradar va ser la bateria, perquè trobava que eren com diferents sons en un mateix instrument. Des de molt petita que vaig estir que volia tocar el violí i un dels primers violins que vaig tenir era d'un color marró clar, tirant cap a groc, que es deia. I quan anàvem al concert, a una trobada on hi havia molta gent, els meus pares sempre em trobaven perquè el meu violí era un punt groc entre el marró. Jo quan era petita no volia tocar la flauta, volia tocar el clarinet, però n'hi havia classes i vaig haver d'escollir una segona opció i així vaig triar la flauta. I no me n'arrepenteixo gens i ara si hagués de triar un altre instrument, doncs tornaria a triar la flauta. Per què toques l'acordió? Oh, perquè mira, sempre m'ha agradat i de petita ja m'agradava i sempre així. Ja. Per això sempre m'ha agradat. Hola, Alba. Estàvem curiosits per saber com és que toques el baix elèctric. Jo, en un inici, tenia pensat tocar guitarra clàssica, però no hi havia places perquè hi havia molta gent que la tocava. Així que em van dir de provar el baix elèctric. I llavors vaig anar a veure la classe, vaig tocar el baix i em va agradar. Explica'm la rèdica que t'havia passat en la pròpia. Si me'n recordo d'una... fa uns anys, en una classe em va saltar un botó i vaig estar buscant molta estona fins que el vaig trobar en una estanteria. Un record que tinc és quan vam tocar a l'Esquirol una batucada pels carrers, ja que va ser la primera de moltes. Alguna anècdota? No? Tens alguna anècdota? Així divertida o que vingui al cap ara mateix? Sí, bueno, en una trobada de guitarres, quan ens van dir que ens anéssim a preparar i tot. Llavors això jo vaig anar corrent, bé, corrent no, caminant ràpid al meu lloc i vaig caure una guitarra sola. Molt bé, un poc un bon inici, no? Sí, bueno. Què en penses de la cançó que fas t'agrada? Sí, perquè és molt alegre i sí que està bo. T'agrada la cançó que fas? Què en penses? Sí, m'agrada. És molt bonica. Però depèn de què es fas també t'acabes cantant. I no sé, al final també el tercer moviment és bonic. I està
I què en penses de la cançó que t'ha tocat, d'aquest Days of Wine and Roses? Crec que és una cançó molt guai, que... no sé què dir. Ah, doncs, què en penses de la cançó que toques o que interpretes? Trobo que és una cançó que té una melodia molt interessant i que m'agrada tocar-la. T'agrada la cançó que interpretaràs al concert? Sí. En aquest concert us tocaré l'obra Concert en Si Menor d'Oscar Bibi, una peça clàssica dels principis del segle XX. I crec que és interessant tocar-la perquè hem barrejat la música clàssica amb la bateria. Com ho creixi, perquè molt improvisada. La peça que tocaré ara, Serenata a les Estrelles, va ser escrita pel Cecil Chaminade, una compositora francesa de finals del segle XIX, que va viure en una família de músics i es va fer famosa per les seves composicions melòdiques. En quin context es va escriure aquesta obra? Diguéssim, l'any? És del 1921 i la va fer a 1700. Sí? Escrivies alguna cosa? En quin context es va escriure la cançó? O... Sí, mira, Horace Silver, que és el compositor de Song for My Father, la va escriure en un dels seus viatges a Brasil, juntament amb una discografia sencera. Estigui sent interpretada en el lloc en què s'acostuma a fer aquest tipus de música. Em senti més lluny. Imagina els grups de músics allà, en un bar o en una taverna. Comença la cosa? Sí. I va tocar una viola? Sí. Quins instruments creus que acompanyen una cançó? Són guitarra, violí... Sí. I amb quin plat creus que marida la teva obra? La meva cançó marida amb un gelat de llimona perquè és àcida i dolça a la vegada i perquè em recorda la nit d'estiu. Jo me n'imagino dolça. Per una part, com un plat molt simple de pocs ingredients, i un altre com, no sé, com un còctel que hi ha com moltes coses i com, que és molt, no sé, així, com un còctel. Penso que aquesta cançó té una estructura molt ordenada i una melodia exquisita que per mi el fan ser com un pastís delicis. Què creus que pugui maridar aquesta obra que tocaràs, aquesta peça? No sé, els canelons. Els canelons? Estupendo. Álvaro, i amb què creus que maridaria aquesta obra? Menjant una paella de romà. Super.
Thank you.
Bueno, doncs, fins aquí el concert, que baixa una mica, que no he crescut prou encara. Doncs això, bueno, moltes gràcies per haver vingut. Sempre en aquest concert som poquets, però benvinguts. I res, agrair molt a tots els músics que han tocat avui, els alumnes que porten bastant temps preparant aquestes peces, eh?
a tots els profes que els han acompanyat i res, a vosaltres per venir, perquè sense les famílies no, això no, no tiraria endavant. Els tècnics també, que ens han ajudat molt des de les 9 del matí. I res, ara demanaria a tots els músics que pugin a l'escenari, que farem una foto molt xula.